Després de l'últim partit de Lliga, parlem amb l'entrenador del Club Futbol Sala Molins 99, en Jorge Rubio. Jorge, bona tarda. Bona tarda, quasi nit. Quasi nit, gairebé nit. I t'acomiades també avui com a entrenador després de tres temporades. Què t'han regalat ara els jugadors que veiem que et feien uns obsequis? Bueno, una samarreta amb les signatures de tots, un quadre amb els tres anys dels tres equips que he portat, com han anat canviant una miqueta, i bueno, per anar una escapadeta amb la dona. Right. Molt bé, no? Doncs content. Sí. Molt, molt content. Molt content. Dos encerts, ascensos, si no m'equivoco, com a entrenador. Realment l'equip ha evolucionat molt, el Club Futbol Sala Molins 99. Bueno, l'equip, hem pujat de categories dues vegades, guanyant una lliga i una altra com a segon. Ha evolucionat, potser ha millorat, però quan jo el vaig agafar l'equip ja tenia qualitat per estar en aquesta categoria. Aquesta és la seva categoria. Uh-huh. I quan vaig arribar em vaig posar l'objectiu d'arribar a aquesta categoria en tres anys. I ho vam aconseguir en dos. Bueno, doncs... bé, està molt bé. Content i satisfet llavors de la feina feta. Exacte, molt content. Doncs Jorge, parlem ara una miqueta d'aquesta temporada que avui s'acabava. L'equip ha quedat en vuitena posició, del setena. Bueno, amb el Gavà, no sé si acabava vuitena o setena. Guanyant avui setena. Ah, no, no, clar. Clar, l'empatà dos, quedava vuitena. El Gavà us portava dos punts d'avantatge. Ara sí, parlo de memòria, eh? Però bàsicament, bueno, de tots els que vau pujar la temporada passada, us heu quedat a un punt del Gavà, que és l'únic que ha quedat per sobre vostre. Jo crec que satisfets, no, també d'aquesta temporada? Sí, aquest era un objectiu d'avui, intentar guanyar avui per estar per sobre de tots els que hem pujat del nostre grup, perquè el Claret també és recent ascendit, està per sobre. La resta sí, la resta han quedat per sota, però clar, és que en aquest grup hi havia molts ascendits, recent ascendits. Però bueno, bé, crec que podíem haver fet una miqueta més, podíem haver estat una miqueta més amunt, però bueno, circumstàncies de lesions, de jugadors, bueno, una mica tot. Doncs mira, la motivació, portant dos anys guanyant tot, lluitant per estar primers, per estar segons, això canvia i bueno, la mentalitat és diferent i ha sigut complicat. Però bueno, al final s'han salvat molt tranquil·lament, quedava vuitena posició, un balanç positiu. Dues últimes preguntes per acabar, Jorge. La primera, on creus que està el sostre d'aquest equip? Depèn d'ells, depèn d'ells. Ells, si lluiten cada partit al 100%, poden estar on vulguin. Poden estar dalt d'aquesta categoria tranquil·lament. Si no lluiten, poden estar com estem o més a baix. Però jo crec que, sostre, poden estar més amunt del que hem estat. I a l'última, Jorge. 6 anys com a coordinador, 3 com a entrenador del primer equip, també abans com a jugador. Si t'has de quedar en un moment de la teva trajectòria al Club Futbol Sala Molins 99, quin seria? Buah, quina pregunta més difícil. Hi ha molts moments, no em quedaria amb cap, agafaria molts, molts. Els ascensos, les victòries, les emprenyades amb jugadors, amb pares, una mica tot. No podria escollir una només. D'acord, Jorge, doncs sort d'anar endavant. Moltes gràcies, que vagi molt bé.